Bon dia i bon Nadal. Avui anem a Montserrat. Anada i tornada. Se'ns va anar una mica de castanya. Però bueno, a gas. Ja sortim, són les 7 del matí. És negre, negre, ben fosc. Fa molt de fred, estem a desembre. Però bueno, estem una mica tocats del bolet i esperem arribar a Montserrat, que tenim unes quantes horetes. El plan és anar amb la calma. Som-hi! Vinga, nanos, que ja hi som. A tope. Està aquí mateix, eh? Què, Pau, com va? Puta mare, tio. Ara no m'ha entrat en calor, portem 2 hores i estem més freds, tio. Sembla l'aniversari del Pingu, això, eh? Ja portem 60 quilòmetres, de moment tot molt rodador, menys mal que ha sortit el sol. Ja tenim Montserrat a tocar i la veritat és que és brutal. Comencem la pujada, ara venen 10 quilòmetres durs i anar fent, no? A tope. Vámonos. Vamos. Vaya paredón. Ja som a Montserrat, hem vingut aquí als degotalls, objectiu aconseguit. Deixem Montserrat enrere i ara toca baixada bastant merescuda. Coqueta aquí per tornar a casa a tope, loco. A veure, a veure. En comptes de fotre-ho pel nas, m'ho veuré, ja. Potser no arribo, saps? El moment que heu tirat per allà a la muntanya. El Ferran ja anava a Pájaro. S'ha quedat a Sant Sadurní d'Anoia per pillar el tren. Ens hem deixat una mica de la ruta, però bueno, ara de tornada ja. Què dius? Petao, petao. Ja començo a notar la fatiga, tio. Tu tens gels, no? Joder, alguna contra rampa ja ve. 6 hores i mitja, oh. Bé, no? Les cames pesen ja. Bueno, joder. I tu que ets un pitjor de merda, tio. Cabrón. No la respiro. Anant als últims quilòmetres i als últims raig de llum. Uau, uau, uau. Vuit horaques. Sobre la puta bici, tio, 8 hores. Brutal. Uau. Uf. Això no està escrit, loco. Això s'ha de fer per saber-ho què. Vamos, a tope.
El Pau s'ha quedat a l'Arbós i jo ja estic arribant al Vendrell, ja que ja ho tenim. Arribo fosc i amb fred, igual que he començat. Al final hem estat 8 hores i mitja sobre la bici. Ja tenim culo mandril una miqueta, eh? Hem sortit 160 km i 2.400 de desnivell. Molt guava la ruta, molt disfrutada. Val la pena patir una miqueta perquè tot es recompensa, hem disfrutat moltíssim. Hem uns paisatges impressionants, hem disfrutat de la companyia, de la bici. Al final hem sabut dosificar bé les forces i que al final, amb una miqueta d'esforç, es pot aconseguir tot el que et proposis. Així que es venen reptes nous, reptes gordos, i somiem a lo grande. Així que vinga, a gas a la vida. Salut, muntanya i pedals! Som-hi!